La novel·la té molts principis, un d'ells és el projecte de fer una novel·la eròtica, i a mesura que avançava en l'elaboració d'aquesta novel·la eròtica vaig trobar moltes dificultats a l'hora de fer escenes de sexe, i vaig parar per a reflexionar què estava fent realment, quin era el sentit d'aquesta novel·la i quina era la seva funció, i aleshores vaig tirar enrere i vaig imaginar un suposat congrés, un simposi internacional de literatura pornogràfica i obrera, en el qual un dels participants escrivia la novel·la que jo prèviament havia estat esborranyant, no? I a partir d'ahí tirava del fil d'una novel·la dintre d'una novel·la i quin significat té escriure, quin significat té la pornografia o l'erotisme dintre de la literatura i quin sentit de vegades té la ficció i la nostra pròpia, i com llegim la ficció i com llegim la nostra pròpia realitat, que de vegades quan la rellegim ens trobem que l'hem llegit de forma completament errada o trobem noves lectures, no?